categoria totalment fora de lloc, no està, el format no és el correcte, aquests 40 equips n'hi ha de moltes característiques diferents, petits en pressupostos, equips en pressupostos de 800.000 euros, 1 milió, altres de 10 milions, de 8 milions, altres de 5, està molt disparat, en el qual tenim una greu competència deslleial, que és competir pels mateixos objectius amb filials, perquè els filials lògicament tenen la font d'ingressos de la lliga, del seu equip, que això és una clara avantatge d'ells respecte a nosaltres, i ells opten pel mateix per poder aconseguir un ascens de categoria. Això ho hem dit des de ja fa diversos anys a Madrid i a Barcelona també, que entenem que si els filials volen participar a la primera ref, perquè és una categoria a nivell competitiu interessant i on poden formar els seus jugadors, hauria d'estar topat el dret a pujar de categoria. Podrien competir, podrien jugar, podrien quedar a la classificació on correspongués, però no optar a entrar a una lliga on ja tenen la seva representació, ja sigui a primera o a segona. Creiem que això és un greuge que perjudica moltíssim els clubs importants, que volem anar a la lliga i que han de generar uns recursos amb desavantatge respecte a ells.